Al vindre del sector musical, pots arribar a valorar molt bé què és una proposta arriscada i què és una proposta que potser no ho pot ser tant, i aquesta ho és. Per què? Perquè per la idiosincràsia de la comarca. És una comarca amb una densitat d'habitants petita, són 9.200 habitants, i muntar un festival d'aquestes característiques, encara que el format sigui reduït, implica una estructura, implica una organització, una promoció tècnica, una producció tècnica, implica molta feina que hi ha al darrere. Una aposta cultural molt bona, de qualitat. Vull dir, no hi ha dubte que tota la gent que porta la cartellera, les propostes artístiques són de qualitat. I és una proposta arriscada, és una proposta molt arriscada que casa molt bé. És que casa molt bé amb la idea que tenim de comarca i amb la idea que hi ha de com vivim nosaltres aquest territori. Que s'està fent bé la feina, que s'està comptant amb la gent del territori i s'està implicant a la gent del territori, que és el que et porta que aquest festival tingui una continuïtat i tingui un cert èxit de continuïtat.